Hola, persones sàvies. Hola! Comencem la segona setmana de confinament. Comencem. Bé, som dilluns i avui has fet una altra tutoria, però avui has provat eines noves. Sí, exacte. Avui hem fet una altra tutoria. Avui volíem provar a través de fer una videotrucada a través del Hangout. Avui no es tractava d'ensenyar documents, sinó avui els hi volia veure les cares i resoldre dubtes a partir de cadascú, ells, al seu ordinador i veure'ns una mica les cares. Bé, et volia preguntar, què comencem, per els problemes operatius o pels problemes tècnics? Què vols explicar primer? Per on vulguis, comencem per on vulguis, Va, digue'm. pels operatius. Com és la dinàmica? És còmode? La gent sap com funciona? Tu saps com... Vull dir, ha sigut productiu? Sí, ha sigut productiu, però com tot lo nou, sempre ens hem trobat amb uns petits problemes tècnics més que operatius primer. I sí, teníem un grup creat de Hangout d'unes 20 persones i bé, només s'han connectat 5. Llavors teníem problemes més aviat tècnics, que si la càmera, que si no se sentia l'àudio, que si no ens vèiem... Bé, i hem estat com uns 10 minuts ben bons solucionant tots aquests problemes tècnics amb calma, serenor, ningú s'ha posat nerviós, hem tancat la connexió, l'hem tornat a obrir i al final ha funcionat. I el fet de veure els nanos és un valor? O sigui, sempre és un valor veure els nanos? I tant que sí. Veure'ls les cares és molt millor sempre perquè vull dir, és com molt més personal i molt més directe, no? Que no està parlant amb una pantalla. I després, o sigui, tens problemes de què es xafen, de què no es xafen, o... Hem de, com dèiem amb l'altre dia, quan pregunten dubtes, doncs hem d'anar-los apuntant tots i al final resoldre'ls. Doncs avui la dinàmica, he pres la iniciativa i els he dit que començaríem d'un en un, anar explicant quins dubtes tenien, jo me'ls apuntaria i al final potser els aniria resolent i potser n'hi havia un que tenien el mateix dubte, doncs el resoldria alhora. Val. O sigui, és ben bé com una tutoria a l'aula, però així, per videotrucada. Exacte, el que passa que sí que hi ha moments en què tothom va treballant i pot ser que es trepitgi algú, però llavors li dius, digue'm, em deies, i tots ho fan bé. I es podria substituir per videotrucada? És a dir, o sigui que no sense vídeo? O sigui, fer la trucada i prou? Sí, també. Funcionaria? També. El que passa que llavors no els veus, però sí, funcionaria igual, perquè hi ha hagut moments en què nanos, o ells no m'han vist a mi o jo no els he vist a ells i se'n sentia l'àudio i han pogut continuar. Val. Sí. Ho dic perquè has comentat, o sigui, aquí no, però has comentat que hi havia nanos que tenien problemes de connexió, que no tothom té la connexió que té a casa i això és un... Exacte, això és una barrera amb la qual ens trobem molts docents, que d'una classe de X alumnes, doncs molts no tenen accés a internet a casa o no tenen portàtils, llavors fer-ho tot pel mòbil a vegades no sempre es pot. Llavors aquesta és una de les grans barreres que tenim de fractura digital. Després et volia comentar una cosa, perquè és això, has dit, teníem un grup de 20 alumnes. Sí. I clar, o sigui, les limitacions que té Hangouts és màxim 25 si ets empresa o educació i pels particulars són 10, o sigui que si es crea des d'un Gmail normal només es podran connectar 10 persones i per tant jo crec que hauries de provar que si ho crees des de l'Xtext sí que et deixarà fer grups de fins a 25. S'ha sentit aquí un soroll terrible? Perquè no la podeu veure, però està així. Hi ha un gos aquí darrere dormint. Un momentet, mirem això que comentava, un momentet, veus? Aquí, si mirem a la documentació de Google, ens comenta que en una videotrucada hi poden participar un màxim de 10 persones, si és Gmail o GBasic Suite, i 25 si estem en cas de Business Education. Suposo que el que té contractat el departament deu ser això i us permetria... Entenc que sí. I us permetria fer trucades de grups. Avui no ho hem pogut experimentar perquè és el que et dic, s'han connectat avui molt pocs, vull dir, avui no era massiu.
Val. Clar, també ens hem d'ajustar als horaris de les famílies, és tot molt nou i malgrat els alumnes que no tenen accés a lo digital i es fa de tal manera que tinguin la informació i ho puguin fer a mà des de casa, vull dir, ningú es queda sense la informació. El que llavors és més complicat és que tots es connectin a l'hora, que tinguem aquest accés. Això és la fractura que trobo. Però l'accés a la informació tothom la té, d'alguna manera o altra, doncs poden fer la feina en paper i després quan s'acabi tot aquest confinament ja ens la faran arribar, vull dir que de maneres n'hi ha. Va, i et volia preguntar perquè i considerar, o sigui, si el problema és la connexió, sí que hi ha alguns espais, com tutoria o això, on la gràcia és la interacció amb els alumnes, però quan transmets informació de l'estil heu de fer això, heu de fer allò, o visiteu aquí, visiteu allà, no tindria més sentit fer vídeos ja prèviament enregistrats i que ells de manera síncrona mirin quan els hi vagui de fer-ho? Sí, ja vam començar així. Els nostres inicis així vam començar fent vídeos, però llavors no tothom se'ls mira tots. Llavors és molt millor, penso, trobar-nos un dia, us ho explico, i així tothom, a part d'aquells documents que s'han elaborat prèviament i que sempre els poden consultar. Però si hi ha una primera vegada de tu a tu que t'ho puc explicar, llavors té sentit, no? Mira, allò que em va dir la Núria, anem a repescar-ho, com hi havia d'entrar? Ja ho tens molt més clar. Bueno, està bé. I ara fem la comparativa. Hem provat de moment dues eines, vas provar OBS i YouTube i avui has provat Hangouts. Es pot comparar, no es pot comparar? Hi ha alguna millor que l'altre? No, les dues eines m'han agradat bastant, vull dir, la connexió a través del YouTube amb l'OBS va ser molt interessant perquè és això. Jo els escoltava, perdó, ells em xatejaven, jo els podia llegir i els dubtes els podia contestar igualment, però visualment. Llavors, quan ja vam tenir aquesta base, que saben on estan les carpetes, on està el Moodle, on està el Drive, on estan els documents, avui creia que podia ser més útil veure'ls les cares, no tornar a fer una connexió al YouTube, sinó perquè tothom ja té clar on era cada cosa. Llavors avui trobava més útil que ens poguéssim veure les cares i que tothom lliurement pogués connectar-se, consultar els documents que tingués els dubtes. O sigui, i per fer el titular, tu definitivament consideres que és molt millor poder-los veure les cares en tots els casos, o en alguns casos és millor que no? No, si pogués, sí, i tant. M'agradaria tenir-los sempre aquí al marge, totes les seves cares i veure'ls les cares. Si a través del YouTube i l'OBS jo pogués veure'ls les cares seria fantàstic. Faria un mix de tot. I aquest mix de tot què faria? Faria, doncs això, faria que els hi pogués veure les cares, que em poguessin veure com moc jo els documents i si hi hagués una opció de xat, doncs una opció de xat. Faria tot això. Bueno. Demanem la carta als Reis. Programadors del món, ja sabeu, comenceu a treballar que hi ha necessitats importants. Bueno, només era per repassar això, anirem repassant una mica de dia a dia aquests experiments, aquestes proves que anem fent i a veure si trobem, amb les eines que tinguem a l'abast i gratuïtes, poder trobar la millor manera de poder fer la tasca. Genial, crec que seguirem investigant, doncs. Vale, adeu. Adeu.